El 35è torneig júnior Ciutat de l'Hospitalet ja escalfa motors. El complex esportiu l'Hospitalet Nord acollirà entre el 3 i el 5 de gener a les futures promeses del bàsquet europeu. 8 equips, com són el CB l'Hospitalet, el Fenerbahçe d'Istanbul, el Real Madrid, l'Olimpia Ljubljana, Bros Bàsquets Alemany, Barça, Joventut de Badalona i Unicaja de Màlaga lluitaran per emportar-se el títol de campió, que a més donarà dret a disputar la Final Four de l'Eurolliga en la categoria júnior entre el 15 i el 18 de maig a Milà. Sí, diguéssim, els últims 35 anys ja podríem estar molts minuts parlant, però només en els últims anys hi ha hagut jugadors de la talla de l'Erasme Lorbe, que ara està al Barça, que ha sigut campió d'Eurolliga, jugadors com Jonas Valanciunas, que estan jugant a la NBA, i ara jugadors com pot ser el Rudi Fernández o el Nikola Mirotic, que estan al Madrid i que són punters a Europa. La ciutat de l'Hospitalet és una ciutat amb moltes entitats de bàsquet, amb molta gent que fa aquest esport, i aquest torneig segurament és una mica la sublimació d'aquesta pràctica esportiva, no? I molta gent, molts nanos de l'Hospitalet, d'alguna manera tenen en la seva il·lusió, en la seva esperança, algun dia poder participar en el torneig, com ho han fet també altres figures del bàsquet que han passat pel torneig júnior. Aquests són els jugadors que, sota la samarreta del CB l'Hospitalet, representaran a la ciutat en el torneig júnior de bàsquet. Els de casa nostra han quedat enquadrats al grup A, juntament amb l'Olimpia Ljubljana eslové, el Fenerbahçe Ülker d'Istanbul, que per primera vegada participarà en el torneig, i amb el sempre tot poderós Real Madrid, actual sotscampió. A priori és un grup difícil, però el CB no descarta donar la sorpresa i classificar-se com a segon, el que li donaria dret a jugar a les semifinals. De moment jo crec que estem tenim un bon equip, estem en una bona sintonia i vam guanyar el Barça, la penya, encara que l'últim partit vam perdre amb el Barça, però jo crec que podem fer un bon paper en aquest torneig. El cartell d'aquesta 35a edició del torneig júnior Ciutat de l'Hospitalet reflexa molt bé el que significa pel planter del CB aquest esdeveniment. Mario, un jugador premini del club bàsquet l'Hospitalet, mira amb admiració a un dels representants del seu equip en el torneig, tot esperant poder participar algun dia en la cita més important a nivell europeu del bàsquet júnior. El meu somni és fer aquest torneig i jugar amb els meus companys. El CB l'Hospitalet debutarà el divendres 3 de gener a les 10 del matí contra l'Olimpia de Ljubljana. El mateix dia en disputarà el segon partit de grup contra el Madrid a les 8 del vespre.